Horaris per sortir al carrer. A partir d'aquest dissabte, 2 de maig, l'horari perquè la població surti al carrer serà el següent. De 6 a 10 del matí i de 8 a 11 del vespre es permetrà passejar i a realitzar pràctica esportiva no professional a peu o en bicicleta. Aquesta pràctica ha de ser individual, sense contacte amb altres persones, un cop al dia i dins del municipi. De 10 a 12 del matí i de 7 a 8 del vespre podrà sortir la gent de més de 70 anys i les persones dependents. De les 12 del matí a les 7 de la tarda podran sortir els infants de menys de 14 anys. Aquestes sortides es poden fer amb una persona convivent. Les persones que hagin de sortir acompanyades podran fer-ho també amb un cuidador. Les sortides són un cop al dia i a no més d'1 quilòmetre del domicili. Sempre s'ha de mantenir la distància de seguretat. S'exclouen les persones amb símptomes o en quarantena.